un economista i una empresària treballen plegats per investigar les fórmules de l'èxit de les grans empreses catalanes. Estan buscant el factor clau. Això és el més secret de Simón. A veure, explica'm. Quin tipus de màquina m'haig d'imaginar? Aquí tenim, per exemple, el Ferrari. Portàvem les novetats, les miràvem i els copiàvem. Copiàvem. Amb tot el descart. Aquest és Arturo Simón, l'any 1900, a Olot. Aquí ningú sospitava que de gran faria interruptors. L'Arturo era lampista i el 1916 la guerra el deixa sense material. I ell, lluny de rendir-se, es fabrica un portabombetes per continuar treballant. I n'hi demanen més, i els fa, i els ven. I de les penes de l'època en fa virtuts i converteix una necessitat en un negoci. Durant més de 100 anys, Simón ha fet molts interruptors, des dels més senzills dels inicis fins als actuals, més moderns i amb tecnologia. I del simple gest d'encendre el llum n'ha fet un gran negoci. Tot això ens porta a preguntar-nos per què els clics de Simón han acabat seduint més consumidors que els de la competència. Avui, al Factor Clau, buscarem el clic de la qüestió. Tu creus que l'avi el 1916 podia pensar que això era l'inici d'algú tan gran? Creus que va dibuixar alguna cosa? Un pla de negoci? Jo estic segur que no va fer cap pla de negoci. Jo també ho penso. Estic segur que no li passava pel cap segurament ni fer una empresa, no? Totalment. Estic segur que quan algú es compra una casa no diu mai mira, aquesta casa m'encanta però no la compro perquè no m'agraden els interruptors. O al revés, no, aquesta casa és una merda però, hòstia, amb aquests interruptors no puc deixar de comprar-la. Simón va néixer per una necessitat, sense pretensions de futur. Quin ha sigut, doncs, el factor clau que ha convertit aquell moment d'urgència en una empresa internacional? Parlem amb la família, parlem amb el director general, a les oficines, parlem amb gent de la fàbrica... Sí, jo me'n vaig a fàbrica, necessito saber això, com ho fan. I ens tornem a trobar aquí, aviam què hem esbrinat. Hola. Hola, què tal? Senyor Lluís Simón, moltíssimes gràcies per acollir-me a casa seva. No estem a la fàbrica, estem a la seva casa. No, estem a casa meva a Sant Cugat. Perquè vostè ja està... Jo ja tinc 81 anys, fa molts anys que estic jubilat. Vostè és quina generació de la dinastia Simón? Jo sóc de la tercera generació. O sigui, el qui crea l'empresa és el seu avi. És el meu avi. El meu avi era un aprenent de llauner amb una fàbrica de suro de la Bisbal. I la meva àvia era de Girona i era cotillaire. Tenien 18 anys quan es varen conèixer. I a Olot varen muntar una botiga. Aleshores, tenien aquesta botiga que anava venent, ell anava fent les seves instal·lacions i com que la botiga era gran i em permetia altres coses, va compartir la botiga amb un electricista que en aquells moments començava. I així ell feia les feines de llauneria, l'àvia feia les seves cotilles i l'altre feia les seves instal·lacions d'electricitat. Per un problema de salut, aquest senyor electricista va haver de plegar. I l'avi, que hi havia vist com ho feia i tal, havia après a fer també instal·lacions elèctriques, va dir, doncs, a partir d'aquell moment feia instal·lacions de llauneria i instal·lacions elèctriques. Quan va esclatar l'any 14, quan va esclatar la Primera Guerra Mundial, hi va haver un problema de subministres. I què va passar? Que es trobava que no podia acabar instal·lacions. I com que era un manetes i un molt bon artesà, per sortir del pas es va fer un portalàmpares d'artesania. Amb aquestes arriba un dia el viatjant i comenten que no té material, que no sap quan en tornarà a tenir, i ell li diu, mira, jo, d'un moment, he sortit del pas fent això, i li va ensenyar un dels portalàmpades aquests.
I al veure d'allò va dir, ostres, m'aniria molt bé que me'n fessis uns quants perquè tinc problemes també jo amb altres clients. I va dir, costaran molt cars perquè els faig a mà, eh? Diu, és igual. I n'hi va encarregar 50. I aquest va ser, diguem, la primera comanda, la primera remesa de fabricació que va fer la nova empresa. Però a partir dels anys 40 es fa molt gran. El meu oncle i el meu pare varen portar l'empresa a ser la primera empresa en 10 anys, o sigui, en els anys 50 ja era l'empresa més important de petit material elèctric d'Espanya. Uau! Necessito trobar algú, aviam. Hola! Hola. Busco en Jordi Canudes. Jordi Canuda? Sí. Ostres, te l'haurem de buscar, doncs. Val. Sí? Si me'l busqueu, em fareu un favor? Em comenta en Jordi que està en el seu lloc de treball, cap a aquella zona d'allà. Perfecte, doncs allà vaig a buscar-lo. Gràcies. Vagi bé. Fins ara. Oh, algú bé. Hola. Hola, bones, bon Estic dia. buscant en Jordi Canudes. Soc jo. Ets tu? Mira, Sí. quina casualitat. Quan fa que treballes a Simon? Mira, doncs porto... Aquest any farà 35 anys que vaig començar. 35 Vaig anys. començar amb 16 anys. La meva primera feina és que em donguessin una llima i un tros de ferro i llimar i aprendre a llimar, perquè, clar, entraves pràcticament sense haver tocat el món, no? Aviam, al fi i al cap, quan portes molts anys en un lloc, sí que és veritat que et sents part, no? És allò de... Bueno, el famós nom del Simonero venia una mica perquè... Permetem que et demani, m'he perdut amb això del Simonero. A què et refereixes? Bé, una persona simonera entenc que és aquell que durant la seva o una molt llarga trajectòria o durant tota la seva trajectòria professional ha estat a l'empresa i que un cop acabat segueix sentint-se part de lo que és Simon, no? I fins i tot avui he vist a la Maria, que és una senyora que es va jubilar i que l'he vist avui que encara voltava per allà a la zona on havia treballat. Home, m'agradaria parlar amb la Maria, doncs. I tant. És possible? Anem i te l'ensenyo. Vaig parlar amb en Jordi, parlava de la cultura simonera, i en Jordi em va explicar que és un concepte que existeix des de fa molts anys en aquesta empresa i que el que fa és que la gent se sent molt més part d'una família, no? I això... Família. Va utilitzar la paraula família. Sí, la paraula família. Entre ells, saps, se senten molt propers. Hola, Maria. Bones. Mira, et presento la Bet, que vol parlar una mica amb tu i de la teva experiència a Simon. Vinga. Adéu. Maria, estàs jubilada. En Jordi m'ha explicat que, de tant en tant vens a la fàbrica. Ha sigut l'escenari de tota la meva vida. Vaig començar molt joveneta i he crescut a Simon. He crescut a nivell personal i a nivell professional. En Jordi, tot venint cap aquí, m'ha comentat que formaves part del comitè d'empresa. He defensat problemes molt diversos. Com a dona, he defensat molt els drets de les dones. Quan me venia una companya, evidentment, eren més dones que homes, llavors defensava molt el tema de la maternitat, per exemple, la conciliació laboral i familiar, l'assetjament verbal. Tots aquests tipus de problemes me tocaven la fibra. Quan dius assetjaments verbals, per què creus que has tingut que defensar aquesta part? Quan vam començar Simon, era altra època, era altra mentalitat. Els homes encara no havien avançat en aquest respecte a nivell de jefe operària. Llavors, el típico xiste machista o comentaris que no tocava. Això ara, al dia d'avui, ja està regulat. És una satisfacció que no es pot explicar en paraules. Un exemple de fins on arriba aquesta cultura simonera el tenim en com va reaccionar tota l'empresa davant d'un fet tràgic, diguem, que va ser un incendi que va passar l'any 2000. Què va passar? Al voltant de l'any 2000, sí, va haver-hi un incendi. Jo recordo que quan em varen avisar, vaig agafar el cotxe i me'n vaig anar cap a Girona, les flamarades. Vaig pensar, destrucció total de la fàbrica. Però hi va haver-hi una reacció molt positiva de tot el personal.
el mateix dia de l'incendi estaven tots allà els treballadors que els bombers els havien de vigilar perquè no ajudessin, perquè no és el seu comès. I després la reacció per intentar, dintre de la desgràcia, veure ja com ho podien fer per reorganitzar tot allò, fent hores extres, treballant a les nits, etc., va ser extraordinari. El foc va començar poc després de les 10 de la nit, quan hi havia una 50 de treballadors a la fàbrica. Les flames es van propagar ràpidament i la situació va ser crítica, donada la ubicació de l'empresa. Era un incendi que va començar cap a les 10 de la nit, la plantilla sencera, a l'endemà de l'incendi. Amb tot i els bombers a dintre, vam anar a treballar. Precisament jo me va marcar molt perquè estava embarassada, ja de 8 mesos. Oh, que valenta! Era la persona menys indicada per haver de tornar allà entre les cendres, perquè hem sentit l'empresa com a nostra, se'ns crema la fàbrica, torno a repetir. La bona relació que hi ha hagut sempre entre la part laboral i l'empresa i els propietaris ve una mica també que és una empresa que va néixer a Olot i que durant molts anys es va desenvolupar només en allà. I llavors, què passa? Que els treballadors també són veïns teus. I els coneixem tots. I d'aquí ve la cultura? La cultura és... Jo crec que ve d'aquesta proximitat? Jo crec que ve d'aquí, perquè després, quan l'empresa fa més gran i se'n va fora, aquesta cultura continues portant-la amb tu, en altres llocs. Com es mesura la cultura? Hi ha moltes empreses que parlen de cultura, la cultura que ha imposat el propietari o el director general, i molt sovint té un problema que en el món dels negocis s'anomena l'efecte aura, no? Que és que, com que tu no ho pots mesurar, doncs associes això a coses que sí que es poden mesurar. És a dir, quan la cosa va bé és gràcies a la cultura, però clar, després l'empresa baixa. I dius, hòstia, la cultura no ha canviat, i en canvi l'empresa baixa, no? I per tant, jo crec que associar el factor clau de l'èxit a coses tan etèrees com la cultura és complicat perquè tens aquest problema estadístic de que com que no es pot mesurar, doncs hi cap tot. Veurem quin pes acaba tenint la cultura en les conclusions finals. El que sí que generarà debat és el que estem a punt de descobrir. A l'any 91 comencem a fer dissenys propis. Això vol dir que durant 75 anys han estat, diguem... Hem estat fent el que feien la major part dels fabricants d'aquí a Espanya, que era anar a les fires internacionals, veure quines novetats treien, sobretot al mercat alemany i sobretot al mercat italià, que en la qüestió de disseny eren molt potents. Aleshores, què fèiem? Portàvem les novetats, les miràvem i els copiàvem. Copiàvem? Copiàvem amb tot el descaro. Però, esclar, va arribar un moment que l'oficina de disseny es va anar fent gran, i va arribar un moment que va fer un disseny propi. Sí, va ser la sèrie de l'any 92, la sèrie 75. Se'n deia el 75 perquè era el 75 aniversari. Vam fer un disseny molt innovador i que va tenir un èxit fulgurant. Fins a l'extrem que ens vam trobar que al cap d'un parell o 3 d'anys un fabricant important alemany ens l'havia copiat, absolutament copiat. Va haver-hi, en el primer moment, una indignació. Com pot ser que tinguin la barra de copiar-nos a nosaltres, els alemanys i tal i qual? I després vam dir, és el que nosaltres fèiem. Ara ens copien ells a nosaltres? Hòstia, doncs ja hem arribat. Una empresa que comença en 1916, el seu primer disseny propi no arriba fins a l'any 91. Per tant, es dediquen 75 anys de la seva història a copiar. És correcte passar-se tant temps copiant? La major part d'empreses tenen, diguem, les idees que tenen les copien. Mira, hi ha un concepte en economia que aquí pot resultar interessant, que és el concepte de frontera del coneixement. Si aquí posem el temps, aquí seria el principi d'aquesta empresa, 1916, doncs la tecnologia ha anat evolucionant, ha anat pujant i baixant, no? Fins a l'any 1991, Simon
Simon anava darrere. Ells no creaven coses noves, sinó que simplement copiaven. Com que la frontera del coneixement anava pujant, doncs ells podien anar copiant, però a poc es anaven apropant, i clar, quan tu vas copiant i vas seguint els líders, arriba un moment que ja no queda res més per copiar. I aleshores, en aquest moment, un s'ha de plantejar si esperar-se a que els líders segueixin innovant, o fas el sorpasso i dius, doncs, a partir d'aquí jo començo a millorar, jo començo a expandir la frontera del coneixement. A partir d'aquest moment jo sóc el líder i a partir d'aquest moment els altres són els que et començaran a copiar i aniran darrere teu, no? A partir d'ara la frontera del coneixement l'estableixes tu, que ets el líder. Sí, ho entenc. Copiar pot estar bé, però no pels que són copiats. Simon copiava al límit de la legalitat, però hi ha empreses que han vist com d'altres afusellaven el que ells inventaven sense contemplacions. És el que li va passar a Fractus, l'empresa catalana pionera a crear antenes integrades dins dels telèfons mòbils. De les seves patents, n'han fet el seu negoci. La principal innovació que Fractus ha desenvolupat és una tecnologia que permet eliminar l'antena externa que sortia dels mòbils a la dècada dels 90 i fer que aquesta antena estigui integrada dintre del mòbil i que pràcticament sigui invisible. És per això que avui en dia la totalitat dels mòbils de tot el món porten tecnologia de Fractus. Després de fundar la companyia l'any 99, Fractus el que va fer és tota la tasca d'introduir la tecnologia al mercat, va guanyar molts projectes, va aconseguir molts clients, però el que ens va passar una miqueta abans de l'any 2009 és que la pràctica totalitat dels fabricants de telèfons mòbils ens van començar a copiar-nos de forma il·lícita. No vam tenir més remei que interposar una demanda per a infracció de patents a Texas, als Estats Units, contra 10 companyies diferents, fabricants totes elles de telèfons mòbils, les companyies més grans del món. De les 10 companyies que vam demandar, 9 companyies van decidir pactar amb nosaltres i només va haver-hi una companyia que va voler arribar fins al final, que va ser Samsung, i Samsung va tenir que sentir com el jurat els deia que eren culpables, que havien infringit la tecnologia de Fractus i que ens tenien que indemnitzar una gran quantitat econòmica per la infracció que s'havia produït. Fractus va prendre una decisió de muntar el que nosaltres li vam dir la catedral de les patents. Que això vol dir no tenir només una patent o dues patents, sinó tenir moltes patents. I això és el que ens va permetre, quan vam identificar el cas de còpia i d'infracció de les nostres patents, poder fer valer els nostres drets i aconseguir que ens paguessin els royalties que d'alguna forma ens pertocaven. Aquesta peça sí que és seva, és d'innovació pura i dura de Simon. No obstant, haig de dir que, tot i que no ens agrada ser copiats, hi ha empreses que n'han fet el seu èxit del fet d'haver estat copiats. Per tant, hi ha oportunitat per a tothom. Que et copiïn no sempre et va en contra. Això ho saben bé a Beltia, l'empresa catalana de secadors de mans, que va veure com el seu negoci s'engrandia quan Dyson va començar a calcar els seus productes. Quan Dyson va llançar el seu secador, que s'assemblava molt al nostre, i estava validant el nostre sistema, clar, què ens passa? Que ells el que fan és posen tots els seus recursos al mercat. El que et fan és engrandir-te al mercat. Si nosaltres haguéssim tingut sempre un 10% del mercat dels aixucamans, teníem un 10% d'un pastisset així de petit. Quan ells entren tots aquests recursos, perquè diuen això és bo, la gent ho pot comparar, el que et fa és dimensionar-te el mercat molt més gran. Segueixes tenint un 10%, però d'un pastís molt més gros. Arrel de que sortís Dyson al mercat, doncs me'n recordo que ja de patir molt per vendre, perquè només hi trobàvem pegues al producte, que si és molt gran, que si no sé què, només era queixes, no? Doncs de cop i volta et contacta un senyor i et diu quina diferència hi ha entre el teu i el de Dyson, no? I a mi quan em preguntaven això deia venda assegurada. No sé si haguéssim arribat on vam arribar fins ara sense competència, no? Que haguéssim trigat molt més segur. La còpia sempre ha generat debat. Picasso deia que els grans artistes copien i que els genis roben. La Bet i en Xavier continuen parlant de com Simon ha passat d'anar al darrere a ser líder del seu sector. No només deixen de copiar dissenys, sinó que passen a ser una empresa innovadora des del punt de vista tecnològic. Comencen a crear la seva pròpia tecnologia, amb la domòtica, al principi, això de que els llums s'apaguin i s'encenguin sols per estalviar i coses d'aquestes, primer a través de cables i coses complicades i últimament a través del propi mòbil, no? M'ha agradat moltíssim aprendre el concepte de la frontera del coneixement. És evident que innovació, en aquest cas,
És algo que m'agradaria descobrir. Parlaré amb fàbrica, allà amb qui porta la innovació, i et dic quelcom quan torni. I parlaré amb els de l'oficina de Barcelona, que és on porten no la innovació, sinó el disseny. Simon va travessar la frontera del coneixement l'any 1991 i ara són ells els que marquen el camí. Com és el departament de disseny d'una empresa capdavantera en el seu sector? En Xavier s'endinsa a les oficines de Simon a Barcelona. Imma? Sí, Hola. jo mateixa. Hola. Hola, encantada. Igualment. M'interessa molt el canvi de trajectòria que va fer l'empresa. Passa de ser copiadora a ser innovadora. Pues bueno, jo crec que van passar diversos factors. Hi havia una revolució en el concepte de l'interruptor i una altra també una transformació interna d'estar pendent del client i del mercat, també. O sigui, de sobte la gent... El tema de la decoració començava a tenir més presència i Simon va voler fer un producte que s'adaptés a aquestes noves decoracions. Sou com la Coca-Cola, que cada país... No? Coca-Cola cada país té diferents graus de sucre perquè entenen que els gustos locals són diferents de país a país. Els endolls també són com la Coca-Cola, que cada país vol... L'interruptor sí que és molt més semblant, hi ha temes d'ús que també canvien, però l'endoll és diferent cada toma a cada país. Per això també ha tingut que adaptar-se i anar fent fàbriques i construint la seva innovació a cada un dels països de manera personalitzada. I, escolta'm, i seguiu fent dissenys nous? I tant, sí, sí. I em podries dir qui es dedica a dissenyar avui dia? Doncs mira, el tenim aquí al costat, és el Salvi. El Salvi. El vaig a veure. I tant. Vinga. Moltes gràcies. A tu, gràcies. Adéu. Ets el Salvi? Sí, Hola, Salvi. Soc el Xavier Salamartín. Com estem? Què vol dir dissenyar? Com es dissenya i com es dissenyen endolls, interruptors i equips electrònics d'aquest? Ens agrada molt la definició de disseny italiana, que és dibuixar el futur, que en realitat és veure com seran les coses en el futur. Dissenyar és pensar en les persones, no només en els clients, sinó realment en un complex, o sigui, en una visió més complexa de les persones, i sobretot fer servir la creativitat. I dius que voleu dibuixar el futur? Sí. Com vols dir dibuixar? Fer dibuixos amb paper i llapis? Sí, a veure, els interruptors, molta gent dirà, ostres, però realment els interruptors es dissenyen perquè és una poqueta cosa, no? I tardem 5 anys a fer una sèrie nova d'interruptors, tardem 5 anys. És com el dels esquimals o dels blancs, que veuen més de 20 tipus de blancs, doncs nosaltres amb els interruptors treballem el detall, que diguéssim quasi com Apple, no fem radis, fem curves, no? Llavors és un disseny molt i molt de detall, diguéssim. Els últims interruptors que hem tret al mercat fan servir una definició molt curiosa, que potser algú es posarà amb el cap, que és que hem fet uns interruptors que no desagraden. No que agraden, sinó que no desagraden. És a dir, que tu els tens a casa, conviuen amb tu, però no molesten, i no tens cap intenció de canviar-los perquè ja et funcionen bé, no? És aquest nivell de neutralitat que no et fa constantment que quan veus els interruptors veus el senyor Simon a dintre casa teu, sinó que formen part de la teva vida d'una manera natural. En el món aquest modern de l'electrònica, d'internet, de l'Internet of Things i tot això, és una mica estrany veure que en el departament d'innovació, el departament de disseny, tingueu caixes de cartró. D'entrada, què són aquests noms? MEM, Queen, Napoleon, Multidium... Què vol dir? Per què cada caixa té un nom diferent? Això és el més secret de Simon, diguéssim. Això són els grans secrets de Simon. A veure, explica'm. Aquí hi ha els prototips o les maquetes de les etapes més inicials dels projectes, que han vist o no han vist la llum. És com un nom en clau, perquè la idea és que... Vosaltres teniu un projecte que es deia Napoleon. Napoleon, sí. El nom té un significat, i és que era un projecte que tenia voluntat no de colonitzar, però sí d'anar a molts països al mateix temps. Podem mirar-ne un que hi ha, ja no me'n recordo, Aquí es pot veure la quantitat, per exemple, la quantitat d'acabats diferents que treballem. Abans no ens decidim per alguna cosa, diguéssim, El dorat és molt Napoleon, però no duria tant. No, aquest finalment no va sortir. La Bet vol saber si a la fàbrica també s'innova, si en maquinària també són capdavanters o si, per contra, fan servir la mateixa tecnologia que en Salvi per amagar els secrets més importants de Simon en simples caixes de cartró. Hola. Hola. Bona tarda. Bona tarda. Ets en David. Sí. Soc la Bet, de Factor Clau. Hola, Bet. Què tal? Molt de gust. Molt de gust. M'han dit que ets el cap de fàbrica? Sí.
M'agradaria que m'expliquessis què hi ha d'innovació en aquesta fàbrica. Hem fet un canvi molt important en els darrers anys. És un projecte que li diem transformació de les operacions i va molt alineat a posar-nos al dia en el sentit de com evoluciona el negoci. Aquí hem adaptat la cultura de la millora contínua del lean manufacturing. Produir exactament el que el client vol i en el moment que ho vol. L'estoc al final no és la solució, perquè sempre que tens estoc tens despeses addicionals. Som flexibles, som ràpids. En el moment en què una necessitat de client se'ns transmet, som ràpids i reactius. Aquesta és la gran evolució. Quin tipus de màquina m'haig d'imaginar? Doncs aquí tenim, per exemple, el Ferrari, que nosaltres li diem així, una màquina que hem comprat d'última generació, que és un dels millors exemples de com entendre tot aquest procés de transformació que estem fent. És inevitable que el nom Ferrari em transporta un cotxe. No crec que sigui un cotxe, però m'agradaria veure'l. És possible? Anem-hi. Anirem per aquí. Perfecte. Tenim unes marques en el terra. Color groc és per entrades o component, color verd per sortides o producte acabat. El color blanc és per elements, ja siguin suports, màquines, tot el que no sigui producte. Anem per aquí. I després tenim el color vermell, que és pel rebuig. I aquí arribem en el que t'he dit que era el Ferrari. És aquesta? És aquí. M'imaginava algú vermell. Aquesta màquina va sorgir d'un projecte que es va fer amb Biller, que és un fabricant alemany de maquinària de metall, de tecnologia de metall, i és única. No hi ha una altra màquina com aquesta en el món. I aquesta màquina, la particularitat que té és que és capaç de muntar 3 contactes a la vegada, 3 peces a la vegada. Aquí tenim el concepte de One Piece Flow portat a l'extrem. S'alimenta de 3 bobines de metall i hi ha una màquina injectora. De manera que el que obtenim en aquest procés és el caixetí amb els 3 contactes. I està lligada en fluxe amb aquesta màquina, que és la que fa el muntatge de tota la resta de components per acabar el mecanisme i, al final de tot, inclòs a l'embalatge. De manera que entra matèria prima i surt directament producte acabat. No tenim processos intermitjos ni estocs intermitjos. Tema costos. Què pot costar o què us ha costat aquesta màquina? Nosaltres vam invertir en tot el que és el nou projecte, la sèrie 270, vam invertir 15 milions d'euros aquí a la fàbrica d'Olot. 15 milions d'euros. 15 milions d'euros. Per amortitzar aquesta màquina, quantes peces hem de fer o quant temps et comportarà? Doncs podríem estar parlant d'un temps entre 5 i 10 anys. 5 i 10 anys. Bueno. Tot en funció de la càrrega que li donis a la màquina. Fer un interruptor pot portar 5 anys de feina, moltes proves, molts errors i, al final, un projecte. El concepte és clar. Aquí es fabriquen tots els components necessaris per cada disseny. L'acabat estàndard és el que més es ven, però treballar sota demanda fa que molts models, com el 270, tinguin fins a 1.000 opcions diferents. Sigui quin sigui el que hagi demanat el client, acabarà passant per aquestes màquines, que són capaces de fer un interruptor intel·ligent cada 1,2 segons. Fins ara hem descobert que a Simon han copiat durant 75 anys i que ara aposten per la innovació en maquinària i en disseny. Però la Bet té un serrell pendent: entendre com és produir sota demanda. I sospita que pels treballadors no és un sistema ideal. Hola! Hola, bones. Tu ets en Boni? Sí. Soc la Bet, de Factor Clau. Molt bé. Com estàs? Bé, bé. Vull saber la teva opinió. Què és això de treballar sota demanda? Bueno, Què implica? ja fa un temps que implica. Bueno, implica que has de tenir-ho tot molt clar, has de tenir tot molt ben planificat, perquè el que falli alguna cosa doncs, és quan tens el problema. Que falli alguna cosa, com ara? No, pot fallar una matèria prima que no t'arribi el temps que tu l'has de fer, per exemple, o que una màquina s'espatlli. Clar, com que tot està tan planificat, és menys flexible. Abans es produïa en massa, doncs clar, això comportava tenir un sobreestoc, tenir uns calés en un lloc que no sabíem per res. Ara només produïm el que ens demanen. Entenc aquest concepte, però en el teu dia a dia, quines tirades pots fer d'un producte o d'una... Clar, és que això depèn. Anem sota comanda, sempre. I això com li afecta en el teu equip actualment, el seu dia a dia? Bueno, ara ja ens hem anat adaptant. Al principi era més delicat perquè, esclar, i encara a vegades costa d'entendre una mica que quan tu la màquina et va bé i t'ha costat molt de fer-la anar, perquè hi ha màquines que tens una preparació de 8 hores. Llavors a la gent li costava d'entendre que, esclar, he estat 8 hores preparant una màquina i en mitja hora o una hora l'he acabat, però esclar, és que és així, el mercat és així i ens hem d'adaptar. A la fàbrica han acceptat el canvi de model, tot i que treballar sota demanda els obligui a adaptar la producció cada dia. A l'empresa li surten els números.
Però els treballadors ho porten amb resignació. Perquè la producció ara es treballa de diferent forma, per tant, tots som números, és produir un número de peces i s'ha acabat el dia i demà tornem-hi, no? I aquesta percepció és de que no tothom està tan feliç. O sigui, quan detectes aquest canvi, es refereixes als canvis que està introduint aquest nou director general o...? Jo el que sí que et puc dir és que a producció aquests canvis venen de gerència, perquè hi ha una manera de treballar diferent. Des de dalt, tu pots fer les teves gestions i pensant que és tot correcte per tal d'assolir els teus objectius. Jo sempre penso que els directors generals és com si juguessin al Monopoly, no? Ara vull fer allò. Retallarem per aquí, ficarem això. Però hi ha uns efectes secundaris, no? I aquests efectes secundaris, realment, els de dalt són capaços de llegir-ho si acosten a parlar amb les persones, perquè en el fons són persones que estan fent aquesta feina. Qui les pren, aquestes decisions? El director general és el màxim responsable? Estem a punt de descobrir que l'organització empresarial a Simon és força peculiar. Un tema que trobo molt interessant és de l'organització de l'empresa, amb un equip, diguem, quan els nets comencen a ja ser molts, decideixen que la direcció executiva la portaran professionals i ells i la família passarà a tenir un rol supervisor, conseller, però molt proper, no un consell d'administració distant que dicta l'estratègia, sinó que està molt involucrat. Per què això funciona? O sigui, doni'm un exemple. Abans de la crisi del 2006 es va viure un boom en aquí a Espanya econòmic que va fer que hi haguessin moltes ofertes de venda del negoci. Ofertes molt altes, que es feien ballar el cap, evidentment. Aleshores, en aquell moment, amb les ofertes que hi havia, el lògic, el més normal hauria sigut els seus clients que escolta, deixa't d'històries. Venta a l'empresa, cobra el d'allò i endavant. Degut a aquesta organització va ser fàcil convèncer a la família i als accionistes de no vendre l'empresa. Perquè dèiem, escolta, ens vendrem l'empresa i ens haurem de convertir en financers, perquè rebrem molts diners i els haurem de gestionar. Financers no ho som, no en sabem, haurem d'aprendre. El que sabem fer són interruptors i endolls. Doncs ja tenim el negoci, no el venem. Això no passa a totes les empreses. No, ara ho anava a dir. Les empreses el que volen són dividends. De fet, si no hi ha prou dividends, el que fan és vendre. Alguna part de la família comencen a vendre i al final tota l'empresa acaba en mans d'un fons alemany. Però el que és curiós és que aconsegueixen mantenir aquesta... el desig de mantenir l'empresa viva molts més anys, encara que la major part d'ells, l'única relació que tenen amb l'empresa és que a final d'any els arriba una transferència més o menys grossa, no? Què és el que causa aquest desig? En el fons és un producte, no? És operar una empresa i que funcioni i que t'aporti diners en aquest aspecte, no? I tenir un cap en línia que has de ser empresari purament i ja està. Posem fil a l'agulla. En Xavier torna a les oficines de Simon a Barcelona perquè vol parlar amb el director general de l'empresa. Hola, el senyor Esteban Breccia? Doncs sí, precisament està en aquest despatx. Si vol passar. Hola, Esteban? Què tal, Xavier? Com estàs? Hola. Què tal? Bona tarda. Bona tarda. Sec aquí? Sí. La família Simon aquí ha optat per una cosa que ningú de la família està en posicions executives, tu no ets de la família, però en canvi hem creat una mena d'estructura dins de l'empresa en la qual la família no gestiona, però sí que supervisa d'una manera molt propera, molt fèrrea, no? De fet, aquest protocol es va firmar als anys 60. No? En la segona generació van començar a veure que la família cada cop era més gran. I al final això és un problema per una empresa familiar, perquè el normal és que tu tinguis un nebot que vols que treballi a la companyia, tens un cosí, un fill, i acaba sent un problema de discussió familiar. I van decidir, escolta, fem una cosa, posem una persona externa que porti l'empresa i nosaltres, evidentment, supervisem això, validem que s'està fent les coses que nosaltres creiem que s'han de fer. I aquest model es va implantar en aquella època i realment jo crec que ha sigut un dels factors que han fet que l'empresa tiri com ha tirat. Per què?
Jo crec que, per una banda, et permet mantenir la visió a llarg termini d'un negoci familiar. O sigui, el fet que l'objectiu sigui transmetre la companyia amb una nova generació fa que les inversions i la visió en general de totes les decisions que es prenen es fan amb aquesta idea al cap. Per una altra banda, tenir una persona que no estigui vinculada a la família permet ser objectiu. Jo crec que això és una combinació que si es porta bé i es gestiona amb gràcia, funciona molt bé. La Bet torna a Olot per investigar la part de la família. El poder a l'ombra que no només està pendent de cobrar puntualment els seus dividends. Moltes gràcies, Sergio. Benvinguda. Moltes gràcies. Qui mana més a la vostra empresa? Tu o l'Esteban? El nostre rol és una mica especial. Jo diria que el màxim responsable executiu de l'empresa és l'Esteve. És el CEO de l'empresa. El que passa és que jo tinc un rol també de control, de vigilància, que acompanya a l'Esteve i l'equip directiu, junt amb el reste de Consell d'Administració, amb el que hem d'anar tots enconjuntats. O sigui, et diria que potser és un rol més de representació, però també de vigilància i de control, que les coses es facin ben fetes i anem cap a la direcció que volem anar, com a família. Que les coses es facin ben fetes. Sí. Què és fer les coses ben fetes? Estem parlant de qualitat, estem parlant d'una manera de fer que ens ha de donar un prestigi, ens ha de donar una acceptació davant dels clients o de la ciutadania en si, de la gent, i no ho volem perdre. És que, a més, ens hi va el cognom amb això. Hi ha un quelcom més aquí, no? És que depèn de si les coses les fem malament, el que queda tacat és el nom de la família, també. Per tant, sempre és la família que pren la decisió, sí o no, endavant a les propostes que arribin. Els hi dona el vistiplau. A Simón moltes de les taules són rodones com aquesta, no? I és veritat que intentem compartir les coses. Al final ningú té la veritat absoluta, cadascú té visions diferents, més a prop, més lluny del negoci o més a prop d'una banda del negoci d'una altra, no? I jo diria, no hi ha una relació de prohibir o demanar permisos, és una relació de compartir i d'intentar buscar una posició que tingui sentit per tots i a partir d'aquí anem tirant. Evidentment, ells tenen sempre l'última paraula, lògicament, perquè són el Consell d'Administració i són els propietaris de la companyia, però la veritat és que jo no m'he trobat mai en una situació on no hem arribat a un consens natural. De la recerca que portem fent, per exemple, dades del 2019, tenim uns beneficis d'uns 23 milions, veiem uns dividends d'uns 7 milions. Com queda dividit això? Per què vau prendre aquesta decisió? Ui, això ve de molt antic. Mai s'han repartit els dividends que es podien haver repartit. Hi ha una voluntat d'enfortir l'empresa. Per què? Perquè si volem evolucionar i volem créixer i volem fer coses noves, mai se sap si un dia et vindrà l'oportunitat de fer una adquisició i aquesta adquisició, depèn del tamany, requereix molts diners. Llavors, en el protocol hi ha una norma que diu que l'empresa, o sigui, tenim el que és un dividend mínim, que encara que perdem diners, que això depèn de com s'entengui o es vulgui entendre, pot quedar fatal, però en els moments molt bons reparteixes bastant menys dividendo, però en els moments dolents poder repartir un dividendo mínim per assegurar la subsistència de la família i una mica el compromís i l'engagement de la família amb l'empresa. Aquest consell familiar que deia no, escolta'm, si ens endeuteu aquí al final no cobrarem ningú, pot ser que al final hagi tingut un efecte positiu perquè no us veu endeutar quan tothom estava endeutat fins al clatell. Una certa prudència, també. I de nou, mirar a llarg termini. Hòstia, és que hem vist com al final ells porten 100 anys, hem vist com l'empresa i el mercat fan moltes pujades i baixades. Jo penso que això en les empreses familiars és molt important. El mantenir les relacions familiars estables en tots els aspectes crec que és un avantatge. I el tenir gent externa i tenir recursos per fer-ho ajuda a mantenir estabilitat. Quan fa que estàs a dintre l'empresa? Jo vaig entrar en el 93 i vaig assumir el càrrec de president del Consell en final del 2007. Bueno, han passat moltes coses des d'ençà. Han passat moltes, sí. Bastantes. I no gaire bones, moltes. Decisions com, per exemple, que el 2009 vau tinguer que tirar endavant uns EROs a l'empresa o la fàbrica de Riudellots i el 2008 també. Són decisions que no són fàcils de prendre, no? Com creus que ho va acceptar-ho, en aquest cas, els treballadors de Simón? Jo et diria que alguns ho van entendre, jo crec que altres poder no. Poder sempre hi ha
el pensament, penso jo, de que a la millor l'empresa pot fer una mica més d'esforç. Però és que quan tu veus que el mercat mai serà el que era, i de fet han passat des del 2008 fins ara, els anys que han passat, i encara estem a menys de la meitat del que érem abans, doncs dius, és que la decisió havia de ser aquella. Això és una empresa, i l'empresa ha de funcionar, ha de guanyar diner i ha de tenir recursos per poder afrontar les inversions i les crisis que vinguin i tots els reptes que hi ha, que són importants, a més. Quan les coses no van bé, s'ha d'actuar. Ara, com actuïs, jo crec que determina bastant el que transmets a les persones. Perquè també, si tu quan acomiades o fas un ERO i fas una sortida important de persones, molta gent segueix a la companyia i està veient el que estàs fent. Jo crec que cuidant aquests processos, intentant fent-los de la manera, primer, el menys traumàtica possible, però també el més humana possible, dintre de les necessitats que tingui l'empresa, ajudant a crear i a mantenir aquest esperit dintre de la casa. Com creus que ha afectat en la cultura simonera? Bona pregunta. Perquè aquests dies hem estat parlant i noto que està activa, està viva, però també s'ha difuminat una miqueta. Com ho heu fet per assolir, inclús, primer, aquesta cultura? Primer, donar un exemple. O sigui, hi ha el nou equip directiu que tenim ara, són els primers que s'ho creuen, junt amb nosaltres, amb la qual cosa, a partir d'aquí, has d'anar-ho transmetent a altres línies de responsabilitat. I com es fa, això? Predicant amb l'exemple i realment mostrant voluntat que allò es vol fer d'aquella manera i donant-li prioritat a aquestes coses. I hem parlat per separat. Una a Barcelona i l'altra a Olot. I sembla que hi ha bona entesa entre el director general i el president del Consell d'Administració. Potser a Simón han trobat la solució al gran problema de les empreses familiars. Deixar la gestió a un CEO de fora de la família, amb un consell familiar que es reuneix setmanalment per supervisar la seva feina. Et sembla que fem un resum dels factors que hem identificat de Simón? Sí? Mira. Simón, la primera que em quedo és amb la cultura, que hem après que té, correcte? L'organització familiar i dintre d'ella el concepte d'estalvi que tenen. La prudència a l'hora de la gestió. Val. Hem parlat de l'innovació o copiar i d'aquí hem desencadenat el concepte estoc-demanda. Gràcies a la tecnologia els hi permet gestionar els estocs d'una manera més eficient. Doncs jo crec que ja ho tenim, no? Jo crec que ja podem escriure el capítol. Obrir les portes a dos desconeguts perquè tafanegin la teva empresa no és fàcil. Així que, gràcies per deixar-nos ser dos simoneros més durant uns dies. Bueno, comencem bé, Si us considereu simoneros, això ja m'agrada. A Simón hem après moltes coses, però creiem que la lliçó més important que ens heu donat és la importància que té l'equip per una empresa. És que l'important al final són les persones. Una empresa sense les persones no és empresa, no és res. Heu creat un estil i ha calat tant que la majoria dels vostres treballadors parlen de Simón en primera persona del plural. Simonero és viure-ho, és sentir-ho. Ho fan persones com la Maria, que 24 hores després de l'incendi no dubta anar a la fàbrica cremada a ajudar. Fins i tot els bombers ens deien, què feu aquí? O en Jordi i en Boni, que les han vist de tots colors a Simón. Bastant. I continuen al peu del canó. Sempre al peu del canó, sí. Gent com ells aporten més valor que un bon any de vendes, perquè l'any potser no torna, però ells sempre hi són. De moment, mentre ens vulguin. Visitar Simón també ens ha servit per demostrar que, de vegades, copiar és el millor camí per aprendre. Hi ha bones còpies i males còpies, diguéssim, no? I hasta per copiar fa falta dissenyar. Copiar els millors, esclar. I quan ja els has atrapat, fer el salt i passar a ser el líder. Ara, jo crec que ja hem generat alguna tendència. I llavors toca innovar. I l'Inma i el Salvi ho saben bé. Dos molt bons elements. Dissenyen els endolls del futur i amaguen els seus secrets en capses de cartró del passat. Ja n'hem ensenyat alguna de capsa de cartró.
Innovar també és tenir màquines com el Ferrari que condueix el David, el millor pilot de Fórmula 1 que hem trobat a la fàbrica d'Olot. Em poseu de pilot de Fórmula 1. La gestió empresarial és sempre un repte i a Simon heu trobat el vostre equilibri. Un director general executiu que no pot ser de la família i al darrere un consell d'administració format només per familiars. I a més ha sigut històricament així, i espero que segueixi per molts anys. L'equilibri no és fàcil, però vosaltres n'heu fet una virtut. M'emociona, m'emociona. Amb els orígens del petit empresari català, la base d'un bon equip i una visió de futur amb molt de seny i amb la rauxa justa. Hem de seguir amb seny i rauxa, les dues coses. Moltes gràcies. Doncs ja tenim molts factors identificats per l'empresa Simon. Sí, però que no oblidin que el món és dinàmic i que les coses poden canviar. Els factors d'ara són els d'ara. Poden canviar totalment. Som-hi o què? Vinga, ja ho tenim tot. Avui pagues tu la Coca-Cola, eh? Avui jo la Coca-Cola.